el posem de costat. Vale? Podem fer degradats. És una de les tècniques per fer grafits que han après els alumnes de quart d'ESO de l'Institut Ferran Tallada del Carmel en un taller organitzat per l'Espai Jove Boca Nord. El que donem aquí una mica és com utilitzar les eines, és a dir, l'esprai, les boquilles... I bueno, què necessitem? La mascareta, els guants i llavors practicar, perquè quan ens fiquem a provar no és tan fàcil. Són estudiants d'una assignatura optativa d'arts plàstiques i alguns tenen inquietuds en aquest camp. Jo feia temps que pintava, però el domini de l'esprai l'he millorat i poder fer línies i decidir el gruix de la línia que vull fer. M'apassiona tot això del graffiti, de pintar i bueno, tot aquest tema. I mai havia provat alguna cosa així i està molt interessant. És només una de les propostes relacionades amb l'art urbà que han preparat des de l'equipament pel Dia Internacional de la Pintura. El que intentem oferir és diferents activitats per diferents públics per tocar tant el que seria el graffiti com l'street art d'una forma una mica global. També s'ha convocat un concurs per pintar la façana de l'Espai Jove Boca Nord. Murgraf i Rubicono, els guanyadors d'entre les 23 propostes presentades, han treballat durant tot el dia d'avui per tenir-lo a punt per a la festa d'inauguració.